Com sempre, fruit de moltes lluites individuals i col·lectives, heu fet molts canvis i, en definitiva, aquest és un dels barris que ha demostrat que la lluita social li dona dignitat allà on el poder econòmic, li ha volgut treure de tot. Li ha volgut treure el dret a viure en condicions dignes i també en condicions de dignitat. I jo crec que això és el que li dona molta força. Porque hoy está de moda decir no van a haber pensiones en el futuro. Hoy está de moda decir no hace falta que los jóvenes se preocupen porque total, como cuando se jubilen no van a haber pensiones. Es literalmente falso eso. Esta sociedad, como cualquier otra, va a tener pensiones mientras sea capaz de defenderlas socialmente. Los únicos países que yo conozco de todo el mundo, y conozco los sistemas públicos de seguridad social, creo, de casi todo el mundo, los únicos países que ha saltado por los aires el sistema de seguridad social público han sido aquellos países donde antes los poderes económicos y la derecha le han metido en la cabeza de la gente que no habrían pensiones en el futuro y, por lo tanto, ¿para qué luchar? ¿Para qué los jóvenes se iban a preocupar de eso si total no lo tendrían? La única garantía es que continuamos manteniendo aquel espíritu que en los años 70, antes incluso, pero en los años 70 y durante hasta ahora, ha hecho del sistema de seguridad social uno de los principales instrumentos de ingresos de las personas. Un ingreso para cuando uno deja de trabajar, un ingreso para cuando uno está enfermo, un ingreso cuando en la familia se pierden una parte de los ingresos salariales como consecuencia de la muerte de uno de los miembros y llega la viudedad de la orfandad. La primera cosa que me gustaría es insistir en esa cuestión. Tenemos sistema de seguridad social para tanto tiempo como queramos nosotros, como quiera la sociedad, porque esa es la experiencia que hay. Primero, porque hay recursos para poderlo sostener, y luego intentaré explicarlo, y en segundo lugar, porque eso fundamentalmente depende de la voluntad de la sociedad. Luego eso es de la voluntad política de quien gobierna, de las mayorías, però és que això és, en definitiva, la voluntat de la societat. Com diu la meva mare, nen, és que ho han dit a la televisió. Sí, mama, sí, ho han dit a la televisió, però és mentira. És mentira, ho han dit a la televisió, però és mentira. Farem. Que és que ho han dit moltes vegades. Sí, és que són moltes mentires. O una mentira repetida moltes vegades. Què és el que diu el govern? El govern diu el següent. Espanya gasta molt en pensions. Mentira. Espanya gasta el 10,7% del PIB, és a dir, 10,7 euros de cada cent de riquesa que generem entre tots en pensió. Sabeu quan gasta la mitja de la Unió Europea en pensions? El 13,5, és a dir, 13,5 euros de cada cent. Sabeu això junt quan és? 30.000 milions d'euros menys a l'any gastem nosaltres que la mitja de la Unió Europea. O dit d'una altra manera, si gastéssim el mateix que la mitja de la Unió Europea, gastaríem en pensions 30.000 milions menys, 29.900 i alguna cosa cada any. Això va acompanyat d'una altra cosa, el nostre sistema fiscal, els impostos. La gent té la percepció que es paguen molts impostos, i és normal, perquè la gent que paguem molt. De l'IRPF, de la renta del treball i de l'IVA. Però Espanya té una pressió fiscal 9,9 punts per sota de la mitja europea. És a dir, ingressem d'impostos 100.000 milions d'euros, no m'equivoco, 100.000 milions d'euros menys que la mitja de la Unió Europea. Us doneu compte dels jocs? Primera mentira desmuntada. Segona mentira, és que en els últims anys la despesa en pensions està creixent molt ràpidament i no podem aguantar-ho. La segona mentira, no és veritat. Als anys 2007 el conjunt del que es gastava en pensions pujava en relació a l'any anterior un 8%, 8,4%. En aquests moments, el 2014, només creixerà un 3,6%. És a dir, no només no es gasta més que Europa en pensions, sinó que el creixement d'aquesta despesa s'ha frenat en sec des d'aquest punt de vista. Tercera qüestió, això només es pot resoldre per la via de retallar les pensions. No es pot resoldre, no és veritat. Hi ha alternatives que nosaltres hem presentat per l'altra via, que és augmentar els ingressos.
Hi ha mecanismes per augmentar les bases màximes de cotització, les bases mínimes, per exigir un major esforç a l'Estat financiant això. Hi ha altres alternatives. Quarta mentira, aquesta és la típica de la senyora Báñez, es que las pensiones siempre van a subir. Hombre, si subir s'entén que amb una inflació de l'1,5% les pensions pugin al 0,25, pues sí, subirán, pero ¿compraremos lo mismo? No, compraremos menos, tendremos menos capacidad para comprar, es bastante evidente, ¿no? Vull dir que això... Y nunca, ningún gobierno las podrá congelar. Mentira. Fins ara hi ha una llei que el govern no les podria congelar. Arribar la crisi, llavors hi havia una llei, han fet una altra, perquè per això tenen majoria absoluta. Doncs igual que ho han fet, ho poden continuar fent, des del punt de vista. I així una vegada l'altra. I l'última de totes, és la mentira que fa més mal, perquè estan intentant confrontar els joves amb els seus pares i amb els seus avis. Están intentando decir, es que los jóvenes tienen que implicarse en esta batalla porque el futuro de la seguridad social depende de que hagamos esta reforma, porque la única garantía de que los jóvenes tengan pensión es que ahora lo hagamos, y no pueden ser egoístas estos que quieren mantener sus derechos condenando a los jóvenes a la miseria en el futuro. És d'una demagogia que a mi se m'obre la carn cada vegada que ho escolto, des del punt de vista, perquè a més és mentida. Mireu, el sistema actual fa que vosaltres tingueu la pensió en funció del que heu estat cotitzant, amb la garantia de mínims, i del que ara estan ingressant els que treballen. És el que se'n diu el sistema de reparto. Els actius paguen els passius. És un sistema de solidaritat intergeneracional, i és el que volen és quebrar-lo. Volen quebrar la confianza de los jóvenes dient, ¿para qué puñetas voy a cotizar yo y esforzarme en defender el sistema público de seguridad social si cuando yo llegue a mayor no voy a tener pensión? I és fals, perquè les pensions futures dels joves d'avui dependran no de que es maltracti les pensions dels seus pares o no es revaloritzi la dels seus avis, no dependran, com sempre, del següent, de que els joves d'avui hagin tingut treball decent, digne i cotitzacions suficients al llarg de la seva vida laboral perquè en funció del que han contribuït puguin cobrar, i dependrà de que els que siguin joves i actius en el moment que ells siguin jubilats tinguin també la capacitat d'aportar ingressos per pagar-li. O sigui que és fals també des d'aquest punt de vista. Aquestes són les trampes amb les que estan intentant neutralitzar. Jo les explico en detall perquè crec que en aquests moments la immensa majoria de la societat sap que ens estan ficant la mà a la butxaca amb el tema de les pensions. El que passa que hi ha aquesta sensació una mica de resignació, de tranquil·litat. Jo crec que estem en condicions de poder intentar aturar això. Però per primera vegada el Partit Popular, com ha fet en totes les altres coses, quan ha tingut l'oportunitat de la majoria absoluta, ha posat en marxa el bulldozer i s'ho emporta tot per davant. I el pacte de Toledo, per exemple, formalment hem vist això, però a la pràctica el té menyspreat. Fixeu-vos bé que aquesta reforma es fa sense l'acord amb els sindicats, sense l'acord amb els empresaris, contra tots els grups polítics que no siguin el PP, i amb un dictamen en contra del Consell Econòmic i Social d'Espanya, que és l'òrgan tripartit amb el que està tothom i hi ha experts. És a dir, és el PP contra tots, des d'aquest punt de vista. Aleshores, jo crec que malgrat això, si som conscients de que sí que hi haurà seguretat social en el futur perquè la podem defensar i perquè encara és sòlida, jo crec que aquesta batalla ens poden guanyar una batalla, no ens guanyaran la guerra del sistema públic de salut. Us he de dir la veritat, vosaltres segur que no, però la ciutadania ens ha donat poca farina. Jo m'agradaria fer pa, però la farina, l'aigua i el llevat que tinc, 11 diputats de 350 no són molts, perquè algunes vegades em trobo la gent que em para pel metro o autobús i diu apretar más, digo, eso, aprieta más tú cuando votes, porque si tú no aprietas cuando votes yo no podré apretar cuando salga, ¿verdad? Se'ls ha donat 185 diputats del PP y esto de la mayoría absoluta es un arma que la carga la ciudadanía una vez cada 4 años y la dispara la mayoría absoluta en ráfagas durante 4 años y sin parar. Hem aconseguit una cosa, el grup Izquierda Plural va presentar una moció al Parlament
i després de negociar, tota la resta de grups, menys el Partit Popular, ens hem posat d'acord amb uns aspectes bàsics de què caldria fer, de què cal fer per evitar aquesta reforma de les pensions i buscar sistemes d'ingressos alternatius per financiar-la. Jo espero que mantinguem aquest plantejament durant aquest temps i bueno, doncs això, a lluitar, perquè si hem construït el sistema de seguretat social que tenim ara lluitant, suposo que no ens queda més remei que defensar-lo també lluitant. Jo no sé una altra manera de poder fer les coses. Gràcies. Sí.